Tu! Sí, tu! Hi ha alguna cosa que et faci més ràbia que et deixin? Segur? I què passaria si et deixessin parlant malament el català? Seria horrorós, oi? Jordi, vine aquí. Tenim que parlar. No facis aquesta cara, no és cap xiste. Fa dies que la nostra relació passa per un batxe. M'he liat amb un altre, i és un xino. Tenim uns diners ahorrats i ens en anirem a viure junts. Així que ja ho saps, reclama els teus drets, reclama ser deixat amb un català correcte. Ja he parlat amb un abogat perquè tramiti la separació. No m'esperava de tu, m'has traicionat. Jordi, l'has cagada. És traït, no traicionat. Amb lo bé que estaves amb la boca tancada. Merda, he dit lu, oi? No sóc ningú per donar consells. La conclusió que ens porta això és no deixis mai i així no la cagaràs. Deixa sense vergonya, deixa en català. I si t'equivoques, torna a deixar.